trajectòria. Implicació i passió. Profunditat i reflexió. Instigador al canvi. Experiència i lideratge. Ciencia y energía. Dades amb ànima. I rigor. Compromís. Mirada clara, ben inquieta. Pioner i savi. Perseverança. Motor d'idees. Un referent. I un visionari. Tenacitat. De Catalunya a Amèrica Llatina. Poemes i escultures. Capdavanter, talent. Empremta que perdura. Pensament crític. Saviesa que acompanya. Visió estratègica.